Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, tinc un mètode infal·lible per dormir en un 3 i no res. Doncs me l'hauries d'explicar perquè vaig molt estressada. Però abans m'agradaria que sabessis que dormir... Ja ho sé, dormir. T'importaria escriure la paraula? No, ara mateix. Aquí la tens. El que et deia, dormir és el que fem quan estem ben clapats. Molt bé, i per tant, el verb que hauries d'haver utilitzat abans és... A dormir? Disculpa que t'ho torni a demanar, però pots agafar les lletres i... Sí, senyor. A dormir. Aquí tens aquest verb. Aquest verb que fa referència al trànsit d'agafar el son quan t'estàs clapant de mica en mica. Estic estupefacta. Doncs si vols te'n puc posar algun exemple i tot. No et tallis, endavant. Diem que algú dorm plàcidament quan el veiem al llit i ja fa una bona estona que s'ha adormit. I si ho tenies tan clar, per què ho has dit malament abans? Perquè el meu mètode per adormir-me és pensar en tu i deixar volar la imaginació. Realment, cada dia em desesperes més. I quan dormo, ets la protagonista dels meus somnis, Clara. Ens adormim quan agafem el son. Després, dormim.